Ei, poble, bon dia. Ahir veient el 324 d'aquest mercenari del Xavier Grasset, mercenari, bueno, és que no sap ni el que és una cosa rara dintre un cos d'un tio que no ho supera, però bueno. El titular, ben clar, Israel respondrà a l'atac d'Iran. Bueno, això és fals, és a dir, que una televisió pública pagada per nosaltres tots, TV3, digui mentides, això no és tolerable. Quan fotem fora aquests subnormals d'Esquerra Republicana del govern haurem de fer neteja de TV3, haurem de fer com van fer els romans amb Cartago, neteja i sal. Per què dic això del Xavier Grasset i del programa del Xavier Grasset? Repeteixo, Israel respondrà a l'atac d'Iran. Iran no ha atacat mai a Israel. Mai. En canvi, Israel sí que ho ha fet moltes vegades i des de fa molts anys amb Iran. Amb Iran, amb Síria, amb Iraq, amb Líbia, amb Gaza. És a dir, Iran ha perdut la por i ha respost a l'assassinat de la seva ambaixada que van fer els israelians. Què està passant? Que això els jueus ho veuen. Amb l'atac a Gaza, que s'han equivocat, no poden amb els de Gaza. Això que maten els nens, els violen les dones, els enterren dintre les cases, els hi prenen les cases, tot això és colons, No ho fa l'exèrcit, no? Tot això fa colons, Tenen llibertat absoluta per matar a gazaties. Què passa? Que el món àrab s'ha donat compte de que els 10-11 milions que són, que no seran més, els jueus no tenen l'exèrcit ni el poder que tenien. Llavors Iran ha dit prou. Iran ha respost a l'atac que li van fer els israelians a la seva ambaixada, però el que m'emprenya és que TV3 enganyi a la gent, i segur que hi ha molts tarats mentals que s'ho creuen. Molts. El que hem de fer és tancar TV3 d'una puta escores a vegada, perquè no fan la feina que se'ls va encomanar. TV3 en un principi era per tirar endavant amb el català, defensar el català, lloar el català i explicar i ensenyar el català. Tot això s'ha perdut ara ja. Per tant, TV3 i els 300 milions d'euros que ens costa l'any, escolta, foc nou, fora. Fora aquesta TV3, no ens interessa. A més, amb els mercenaris que hi ha dintre, que tots són coses rares, perquè, esclar, si ets un tio normal i rústic, ja no t'hi volen, Però bé, de què parlo jo? De que TV3 manipula i guia la gent i que, a part de que ha perdut tota la credibilitat, el que no pot ser és que una televisió pública menteixi. Menteixi descaradament i faci la feina als occidentals. L'imperi anglosaxó no durarà gaire. L'imperi anglosaxó del món han fet mal tota la vida, han fet genocidis tota la vida, estan acostumats a fer que volen durant tota la història i avui, un cop més, Rússia ens salvarà. Rússia, com sempre, ens salvarà, és la quarta vegada que ens salvarà, i han dit prou. Iran té més força del que es pensen, per això Israel vol sí o sí que entrin els Estats Units, els anglesos i els francesos en guerra a la zona perquè ho facin molt bé tot i quedin ells una altra vegada com a líders. Bé, repeteixo, per què és aquest vídeo? Per explicar-vos que TV3 no és el que era. TV3 és una televisió pública però sectària i és una televisió plena de mercenaris. Que aquests mercenaris els és igual agafar un bolígrafo que un ordinador que una pistola. Els mercenaris són així. I si en aquest el Xavier Grasset, per exemple, tinguessin una pistola, no dubtaria ni un segon en matar gent. Ni un segon. Val? Res, doncs fins aquí la reflexió d'avui. Cuideu-vos i no feu maldats. Visca Catalunya lliure.